He comenzado a gratar lo canovero, como huevo. Pues lo de aquí gratado, lo había gratado de bon. Cal de burjar aquí, lo cuidado de dins. Cal un olorjú d'un centímetre de larg. Verament controlar lo huel, l'espessura, l'olorjú, lo lungut, tot anem per dentro. Poi he preso força a treballar. Treballant que l'ambició que una part en retifiava, no facia d'una altra manera. Voilà. Voilà. Bon. Voilà, puis après, on se met a gratar. Un po'. Lo controlo les pesuquis, les suples, e poi lo assaggio. Cal reglar l'obertura, aquí hi ha una ligatura per reglar l'obertura. E voilà. Voilà. Prepari lo frutto. Ni vio che lui ne veno. Aquí ne veno. Un po'. Aquella és de buits, el buix que conventre bien, el buix, de bona música. Cal metre garnitures, aquí, altres cuits hi metiu d'iguera, ara no en va plus. I meten secament de plàstic, el plàstic reemplaçat l'iguera. Per exemple, tot l'oro que sonava bien.